Els alcaldes de Barcelona i Granollers han inaugurat aquest migdia una exposició sobre els 70 anys de les bombes atòmiques d'Hiroshima i Nagasaki. La mostra s'instal·larà fins al 8 de febrer al Born Centre Cultural de Barcelona i després anirà cap al Museu de Granollers. I és que la capital vallesana ha fet possible aquesta exposició que ha produït el Museu de la Pau d'Hiroshima i Nagasaki. Conjuntament amb els museus d'Hiroshima i de Nagasaki, l'Ajuntament de Granollers va produir aquesta exposició que avui tenim aquí. Una exposició que ens recorda que en breus segons 200.000 persones van morir. 200.000 persones que feinejaven, que passejaven, que jugaven. Gràcies a la iniciativa de l'entitat internacional Alcaldes per la Pau, de la qual l'alcalde de Granollers n'ocupa la vicepresidència, aquesta exposició ha pogut estrenar-se a Catalunya. Commemorem el 70 aniversari utilitzant una frase que a Granollers hem fet nostra. És l'expressió mai més. Estem aquí per dir mai més. Mai més tragèdies com les que ara podrem comprovar amb aquesta exposició. Mai més violència, mai més guerres obertes, mai més guerres encobertes com les que van portar la tragèdia en un petit despatx a París fa pocs dies. L'exposició s'estrenarà a Granollers el proper 11 de febrer.